proposem una manera divertida de parlar de nosaltres, d'explicar com som i de quina manera resolem allò que ens passa. Vet aquí un conte, i un altre encara. Vet aquí 300 contes per veure si algú ens escolta o ens estima. Què vol dir que no avisa? Sí que avisa, sí. Una vegada hi va haver un noi jove, jovenàs, que se'n va anar d'excursió a la muntanya. Bé, d'excursió no sé què és el que hi van a fer allà dalt de tot. Va tenir set i a mig camí va trobar un rierol. Es va abocar l'aigua i al sota de l'aigua hi va veure una imatge que, tot i que no la coneixia, la va endevinar. Era la mort. Ui, li va dir a la mort. No m'agafis, no te m'enduguis, que jo sóc molt jove. No, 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 no. No vinc pas per tu, n'estic esperant a un altre. Ves, tranquil, li fes la vida, no passa res. Abans de venir-te a buscar, jo t'advertiré, t'avisaré. El noi se'n va anar, espantat, però amb el temps va oblidar aquell espant. Va créixer, es va casar, o no, no ho sé, va tenir fills, o no, no ho sé, vaja, que va fer la vida que li va semblar. I al cap de molts, molts, molts i molts anys, va tornar a anar a la muntanya. Va tornar a veure en aquell rierol sense recordar-se'n, fins que, bevent aigua, va veure, també, reflectit en l'aigua, a sota, més ben dit, de l'aigua, i va veure aquella cara. Llavors se'n va recordar. Diu, oi, ja t'he conegut. Quin espant que m'has donat. Ara, a qui esperes? I la mort el va mirar. En a tu. El va mirar amb cara d'estranyesa. En a tu. T'he vingut a buscar en a tu, ara. Aquell home ja va voler tirar enrere, però la mort de seguida li va agafar la mà, una i l'altra, i no li ho va permetre, això de marxar. Li va dir, vine, vine, ara t'he vingut a buscar a tu, i l'anaves tirant cap a l'aigua. I el noi, amb cara de sorpresa, li deia, no pot ser, no pot ser, perquè no m'has avisat i m'has dit que m'avisaries, no m'has advertit que vindries. La mort, encara més sorpresiva, li va dir, no, noi, no, jo t'he advertit, t'he avisat moltes i moltes vegades. O és que tu, al matí, quan et miraves al mirall, no t'anaves endevinant una arruga i una altra i una altra? O és que cada dia no t'ha costat una miqueta més llevar-te i caminar i pujar i baixar allà on t'anaves? O és que els ossos no t'han anat cruixint dia per altre, de mica en mica. Avui et vinc a buscar en a tu. I el noi no va tenir temps de fer cap altra cara, perquè la mort, agafant-lo com el tenia, se'l va endur.